la universitat per la invitació, que efectivament és de valor per mi el poder parlar-vos en aquesta jornada. És una matèria històrica ja, com de l'assignatura econòmica, de fet quin serà el nivell de seguretat que haurem de demanar. Jo faré una presentació bueno, això ja l'heu vist a l'internet. Una presentació que hi ha les següents parts. Una introducció molt general, que seria el debat de la seguretat informàtica dins de l'administració electrònica, que està d'acord en que un 1% sovint imposa mesures de seguretat importants. No és menys el volum de frau que existeix real en termes econòmics és important en alguns escenaris, no a la universitat. No pot dir mateix altres escenaris, per tant, veureu que el legislador ha estat sensible en aquesta matèria i li preocupa, i per tant ens trasllada obligacions regulatòries. Obligacions que no són unicistes, és a dir, el legislador no aposta per una única tecnologia, sinó que conscient de l'evolució imparable de les tecnologies, doncs el que ens dona és un marc d'actuació per determinar quin nivell de seguretat haurem d'aplicar a cada tipus de tràmit, i això realment és el que genera aquesta tensió entre seguretat i usabilitat. Per tant, veurem en matèria d'identitat que tenim en l'ecosistema, veureu que hi ha posicions molt divergents. Jo celebro que la Universitat Politècnica aposti per la tarja, efectivament és un element de seguretat màxima, em sembla molt adient, no és la postura que estan prenent altres universitats. Haurem de discutir sobre això, perquè tindrà impacte, de fet, en coses sensibles com la possibilitat d'intercanviar expedients, o per què no, la possibilitat d'emetre títols electrònicament que no siguin falsificables, cosa que a Espanya passa poc, però que a Latinoamèrica, honestament, passa una mica més. I això ho hem vist, per exemple, en l'entorn dels metges, que tenim un problema important. Donar algunes pautes per resoldre aquesta tensió entre seguretat i utilitat a la gestió acadèmica, a partir de reflexions que hem fet a CATSET, reflexions que hem fet a la Universitat de Barcelona, per exemple, reflexions que hem fet també a la Universitat Autònoma de Barcelona dintre del grup de recerca en què estic participant, perquè tinguem una mica de pauta per determinar per un cas concret quina seguretat i identitat es necessita, perquè òbviament de totes les aplicacions que hem vist no totes tenen la mateixa importància i en funció del risc haurem de determinar si hem de demanar més o hem de demanar menys nivell de seguretat. Òbviament, qui puede más puede lo menos, qui tingui una targeta segura pot fer tot. Una altra cosa és que ens trobarem amb col·lectius que no tenen aquesta targeta, per exemple, tota la gent externa que no forma part del col·lectiu, o gent d'altres universitats, estudiants d'altres universitats que en un context d'intercampus per exemple puguin cursar assignatures electrònicament i que també haurem de fer tràmits si és possible que no tinguin el sistema que nosaltres els donarem. Per tant, haurem de fixar algun tipus de regla també per poder relacionar-nos amb aquesta gent. I fer-ho dintre del marc regulatori, és a dir, fer-ho d'acord amb la llei, perquè al final som una universitat pública i per tant estem subjectes a obligacions de la llei d'administració electrònica. Com dic, marquen el que fons és un procés de construcció social del risc que acaba amb una regulació que cristal·litza, que és veritat que va molt tard, però que més o menys ja tenim. I finalment parlaré de com plasmar aquest equilibri que vosaltres haureu de trobar mitjançant un procés de diàleg intern, de construcció de consens intern, que acabarà en la redacció de la vostra política d'identitat i signatura electrònica. És un procés que faré una vegada, després faré una altra vegada i una altra vegada, perquè possiblement anirà evolucionant al llarg del temps. Finalment faré una conclusió i si hi ha algun dubte doncs tindrem també el cafè. Primera noció. No tenim llibertat absoluta per determinar quin nivell de seguretat volem a la universitat pública. M'atreviria a dir que la universitat privada tampoc no el té, perquè al final el que resta realitza també el servei d'educació superior i acaba mimetitzant la pràctica que dona l'administració pública. L'administració pública, tot i no ser una administració pública en sentit estricte, com a institució pública a la qual se li aplica molt indirectament la regulació del procés administratiu electrònic també, doncs queda subjecte a una sèrie de principis de seguretat. Igual que un ajuntament, tot i que per motiu diferent. No gestioneu el mateix tipus d'assumpte, però sí que tenim obligacions semblants en termes de formació de documents, de formació d'expedients, de generació d'evidència, que eventualment acabarà amb un jutjat contenciós i serà judicialitzat i fiscalitzat per algú, fins que hi hagi un conflicte. Òbviament, s'han d'evitar, però que poden passar la llei ve a donar una sèrie de pautes per la universitat formi expedients que eventualment puguin complir amb les drets i obligacions de tothom. Perquè heu de pensar que al final la llei d'administració electrònica, igual que la llei d'administració general, ja conté un cert equilibri, ja conté una sèrie de normes que ens dirà com
dona compliment a les petites de totes les parts afectades pel procediment administratiu. No? Recordeu, un gran poder no lleva una gran responsabilitat. L'administració pública té poders exorbitants, és potència de persona, subjecta la seva activitat al ciutadà, a canvi ha de complir amb una sèrie de regles. Si parlem de seguretat, veureu que la llei d'administració electrònica, hi ha l'article 3, que no me l'he portat, ja parla de un dels objectius de la llei és generar confiança, per mitjà de la seguretat informàtica. Per tant, la seguretat informàtica és un dels puntals de la llei d'administració electrònica, igual que ho és la d'OPD, igual que en altres dominis ho és la lluita contra la ciberdelinqüència. De fet, aquests tres vectors formen realment el suport que tenim per poder fer tràmits electrònicament i que no sigui fum, que realment no ens generi un problema quan ho necessitem en un futur. I així el legislador ens diu que hi ha principis relatius a la seguretat en qualsevol tràmit administratiu. Ja veiem que la gestió acadèmica entra absolutament dintre d'aquesta noció. I veureu que són principis que generen una tensió natural. Per exemple, els dos primers principis, protecció de caràcter personal i accessibilitat, ja ens dona una mena de debat que genera certa tensió entre la facilitat d'ús per accedir, tothom ha de poder accedir a l'administració electrònica, tothom ha de poder accedir a la universitat per via electrònica, però també la protecció de les dades de caràcter personal. De fet, és molt interessant veure com precisament tenim ja resolucions sancionadores de les agències de protecció de dades en matèria de publicació de notes en els taulers d'anuncis o de publicació de criteris d'accés a l'escola pública en taulers d'anuncis, perquè es divulga massa informació. Òbviament això està mal fet en paper, però genera poc conflicte. Quan fiquem a internet es multiplica l'efecte d'aquesta visualització d'una informació excessiva i genera més conflicte. No és que sigui il·legal a internet i en paper sigui il·legal, és que ja era il·legal en paper. Per tant, d'alguna manera, tenim aquí un primer joc de principis que generen tensió. Tot és de caràcter personal, un dret fonamental que passa per cert per sobre la llei de protecció d'administració electrònica, principi d'accessibilitat. El segon gran joc de principis que generen una tensió que després veurem reflectida en la identitat electrònica són els pròpiament parlats principis de seguretat i de proporcionalitat, que bàsicament es pot resumir que no podem fer una administració electrònica insegura, com a mínim hem de ser equivalents en seguretat, per cosa moltes vegades vol dir assumir molts riscos, perquè no es pot realment predicar que l'administració en paper hagi estat particularment segura, funciona molt bé, però no vol dir que sigui particularment segura. I tampoc no podem passar-nos de frenada, no podem dir que ara tot s'ha de fer amb una targeta criptogràfica segura. De fet, és veritat. Difícilment la Universitat Politècnica podria acabar imposant a un ciutadà que es vol relacionar, que encara no forma part de la comunitat universitària o que ha deixat de formar part de la comunitat universitària i es vol relacionar amb la universitat, l'ús d'un instrument excessivament segur. Per què? Perquè veurem que la llei li dona el dret de fer-ho amb altres mecanismes. I a més tots tenim un interès en que precisament per l'accessibilitat que parlava abans, pugui fer-ho amb tot el que tingui. Evidentment, si fins i tot podem muntar la venda d'assignatures prestades aquí a estudiants de l'estranger, acceptant el seu sistema d'identificació electrònica, millor que millor. Cosa que dintre del context de l'Internet 2 ja s'ha muntat com a federació d'identitats amb el nom d'Eixir i de fet funciona molt bé. Per tant, penseu que efectivament tindrem un entorn de tensió entre principis, l'OPD versus accessibilitat, seguretat, el mínim versus proporcionalitat, seguretat màxima, que serà realment el que ens ajudarà a dissenyar el sistema. Que precisament la noció d'equilibri va d'això. Si mirem la part de seguretat, doncs tindrem coses com l'administració, que és segura, tindrem coses com el compliment de la norma, que ens especifica obligacions de seguretat, per exemple, la factura electrònica, no tenim cap mena de decisió sobre quin nivell de signatura ha de tenir, pot dir l'Estat, per perseguir el frau de l'IVA, no té a veure amb nosaltres, té a veure amb un criteri purament tributari. I l'altre costat tindrà la utilitat. Jo veieu que ja he ficat la balança més al costat de la utilitat perquè és molt pràctic, ja fa molts anys que estic amb això, i sospito que al final acaben pesant paràmetres per dissenyar els procediments administratius i estic bastant d'acord, a més que sigui així, com la comoditat, l'accés, com és la mobilitat. De fet, la mobilitat és un dels grans vectors d'inutilitat que tenim avui dia sobre sistemes molt segurs de signatura electrònica que hem de resoldre. Que hem de resoldre perquè no es pot renunciar a la seguretat absolutament per l'autoritat. Però és més, el legislador no s'ha quedat només amb uns principis de disseny, sinó que ens ha donat un marc de deures i per a la universitat es corresponen amb drets dels ciutadans. És a dir, el Nacho Lamillo, quan es relaciona amb nosaltres, té el dret a la garantia de la seguretat i confidencialitat de les dades que vosaltres teniu de Nacho Lamillo. L'expedient acadèmic ha de tenir garantia de seguretat i garantia de confidencialitat.
necessàriament. La infracció d'aquest dret, òbviament, no dona lloc a una infracció administrativa amb multa pecuniària, no sanciona a ningú. El que donaria lloc és a la interposició d'un recurs per part de l'estudiant que acabarà amb una compensació econòmica. La vostra responsabilitat és objectiva i il·limitada, i per això sou institució pública. Per tant, encara que no trobeu multes econòmiques a la llei d'administració electrònica, penseu que sanció hi ha, que és al final compensar tots els danys que un ciutadà pugui patir. I òbviament que s'alliberi informació sensible de la universitat seria un problema, tindria un impacte econòmic i per tant ens donarà això un criteri de compliment. Escolti, hauré de ficar una seguretat mínima perquè jo no puc tenir els expedients en obert publicats a internet lliurement, perquè generaré danys i els hauré de compensar econòmicament. Si no existís el dret del ciutadà amb aquesta seguretat i només tinguéssim els principis, possiblement jo no estaria aquí parlant. No tindria massa sentit. Serien principis, rectors, normes obertes, jurídiques que ningú no tindria massa pressió per complir. Però en ser un dret del ciutadà realment ja es converteix en una cosa que cal complir necessàriament, tot i de forma equilibrada, proporcional, raonable. A més, se'ns diu que el ciutadà té dret, ciutadà és per parlar de la comunitat universitària, a obtenir mitjans d'identificació electrònica. Per tant, i s'inscriu una mica a l'estratègia del DNI electrònic, però també l'estratègia del CATSAT quan dona indicats, òbviament, o que també l'estratègia de la universitat quan dota la seva comunitat universitària en règim d'autoprestació del sistema d'identitat que considera oportú, que seria el que feu vosaltres. Totes aquestes iniciatives, que encara que semblin contradictòries i són neuròtiques entre elles, són correctes alhora. És molt raonable que un estudiant, si els tràmits que fa ho requereixen, tingui una targeta universitària. I això no vol dir que no pugui tenir un DNI electrònic per fer de nacional espanyol. Perquè l'estudiant estranger que vingui aquí no en té DNI electrònic ni el pot tenir. I no oblideu que el DNI només cobreix els nacionals. Els estrangers que estan aquí, que tenen dret a viure aquí, per cert, no tenen DNI. Per què? Perquè el DNI és una càrrega que tenen els ciutadans espanyols per controlar-nos. Diu la llei orgànica de seguretat ciutadana. És un instrument meravellós per signar electrònicament, però ja que ho tenim que una assignatura, correcte, que també és una obligació. I d'alguna manera no encaixa bé en entorns, per exemple, organitzatius, corporatius o fins i tot d'autoregulació comunitària com és el món universitari, que en principi ha de tenir aspiracions a autoregular-se, fins i tot per baixar en alguns moments el nivell d'obligació d'identificació. Per exemple, vosaltres podríeu metge perfectament certificats al pseudònim, de forma que se sabés que algú és membre de la comunitat universitària i a més del col·lectiu d'estudiants, pogués votar, però sense registrar el seu nom. Aquesta possibilitat legalment existeix i simplement ajudaria a incrementar la participació. La gent quan sap que se la registra molt no vol opinar segons què. Per tant, vull que veieu que donar la identitat electrònica és una cosa múltiple. Realment hi haurà molts instruments que hauran de ser adequats al propòsit que nosaltres volem i que totes les tensions, les visions unicistes d'això es farà tot en el DNI, es farà tot en aquest certificat, possiblement fracassaran. Tindran un grau d'èxit X, un grau de veritat alt, fins i tot en alguns escenaris. Òbviament, el nacional millor no pot dir, no pot objectar a tenir DNI electrònic. Per tant, òbviament, el projecte de DNI electrònic com a plàstic sempre serà un èxit. Faltaria més. I el retorn de la inversió està garantit per la taxa, però una taxa que s'utilitzi com prou bé. Per tant, d'alguna manera, hem de jugar amb aquest marc normatiu que tenim. De fet, el darrere que jo vull comentar és precisament l'utilització d'altres sistemes. Què vol dir? Que vol dir que un membre de la comunitat universitària es podria negar a haver servit la taxa per fer determinat tipus de tràmit administratiu. Fins quin punt es pot negar? Quan de veure. Precisament, per llei, un membre podria dir no, jo vull fer servir el DNI electrònic. Ara, si no té res, tampoc no podria dir no vull fer servir res. Aleshores haurà de rebre i haurà d'acceptar la taxa. Per tant, és possible que tinguem més d'una i que això sigui raonable. I que precisament sigui correcte per tenir un marge equilibrat d'actuació com a persones que ens movem a la xarxa. És poder que cal entendre una mica. Per tant, hem a aquest ecosistema d'identitat i signatura electrònica que trobo que és bastant interessant, tot i que jo he portat molts pocs exemples, perquè això és una cosa que va increixendo i no té fi, val la pena veure alguna qüestió. La primera qüestió és que no hem d'oblidar que al darrere d'això hi ha persones físiques, hi ha humans. I això ho oblidem molt, no? Poder l'orgia aquí, que durant molt de temps ha existit, ens ha fet oblidar que al darrere d'una pàgina d'un client de navegador web hi ha una persona física que s'enfronta a intentar entendre el que està fent i a que realment no li doni la seva identitat. Nosaltres no estem a la xarxa, projectem la nostra identitat, la xarxa mitjançant algun mecanisme. El DNI, a la taxa, a l'IDCAT del CATSAT,
qualsevol que sigui idoni perquè realment puguem fer allò que ens ofereix el sistema. Per tant, és un tema important retenir que això funciona en la mesura que realment estem còmodes amb el sistema, per tant, ni massa seguretat ni massa inseguretat, i a més sigui legal. Tota la llei d'administració electrònica està construïda sobre aquest principi. I al final, sempre el que necessitem són referents amb el món real, referents amb el món físic, que realment ens faci sentir còmodes. I de fet això no fem massa per una tecnologia, que veure amb com construïm els riscos. Per exemple, quan jo miro els milions d'identitats electròniques que té Twenty, que té Facebook, sense cap mena de verificació forta d'identitat, i miro l'ús que s'està fent, realment penso, bé, però falla l'autoprotecció, o és insuficient, sobretot quan parlem de menors de 14 anys. Programa reiteradament denunciat per l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i el Supervisor Europeu. Per tant, d'alguna manera, això és molt mínim, tot i que s'està fent servir intensivament. O la identitat de LinkedIn, purament reputacional, que funciona perfecte i que a ningú no li interessa de fer mentir a LinkedIn. Si dic que a mi puedo trobar LinkedIn, clarament, fiqueu uns amics, tot el meu historial, perquè a més no tinc cap mena d'interès en fer frau. Jo no. Un altre que em robi el meu nom a LinkedIn sí. Per tant, podeu haure de veure quins mecanismes han de ficar aquesta gent per verificar a posteriori una identitat eventualment falsa. Aquest tipus de casos, per exemple, de seu penal, ja n'hem vist molts, de robatori d'identitat. De fet, al José Mota li van robar la identitat a una xarxa social, de Cruz i Raya, poder denunciar a judici, aconseguint per tancar la pàgina web, aconseguís, modifiqués, efectiu social, robatori d'identitat. Programa real que existeix. Quan tenim insuficient seguretat. Ara, si ens anem a l'altre costat. L'altre costat seria exorbitant. Vostè per opinar sobre una cosa poc important, una consulta, vull fer un ajuntament, poder l'únic que necessitaria és acreditar-se com a veí del poble. Poder no necessita que entrava en el llei electrònic i que tothom sàpiga què va opinar vostè, i què va dir, quan ho va dir, per què ho va dir. Hi ha mecanismes que permeten fer-ho de forma que l'humà, la persona, senti més còmode. D'altra manera tenim és una necessitat de construir socialment els riscos que té cada casos concret i després ficar una norma. Una norma que en dret espanyol ve encerclada i emmarcada per la llei d'administració electrònica com exemples. Això, com podeu veure, és el que li mola a l'estat espanyol. Per què li mola? Bueno, perquè és així, és la seva funció. Vull dir, per què serveix un DNI electrònic? No serveix per controlar la població. És el que prenen quan un jutge diu que no pots abandonar l'estat. Bàsicament. Per tant, és el que permet moure lliurement pel territori. Clar, amb això de que hem ficat una signatura electrònica, aquest discurs ha canviat una mica, però no hem d'oblidar que és el que és. Que és obligatori a partir dels 14 anys. Ha aniquilat completament el mercat de possibles certificats de persona física que haguessin estat més flexibles. Però clar, és un projecte estatal important. Per què? Perquè evita el frau en el propi DNI plàstic. El que més li interessava a la policia per cert és la foto impresa en làser. Per què? Perquè realment impedeix que aquest plàstic sigui falsificat. Juntament a les dades biogràfiques que estan a dintre, que realment verifiquen contra Schengen que aquesta persona es pot moure. Això és el motiu pel qual neix el DNI electrònic. Perquè és excel·lent. Clar, després ja va venir el Oyaque. Home, Oyaque li fiquem un certificat digital. Excel·lent. 22 milions d'usuaris per sota el 5% d'ús. També és veritat una cosa, en un món on a banda l'agència tributària va repartir el certificat de la fàbrica de moneda en programari, que és molt insegur comparat amb aquest, però molt còmode, que fa la gent? Fa servir i no fa servir el discurs. I falla l'autoprotecció per neules internes estatals. No tenim dos projectes de certificació en el mateix nivell de l'administració pública. I com ho veu completament el que s'ha dit abans, més coordinació que ajuda. Però és una mostra real d'aquesta tensió entre molta seguretat, el DNI no pot discutir la seva seguretat com a plàstic, i la usabilitat que ens dona un certificat que tot i que es pot robar, doncs en cas de fàbrica poden robar, doncs va bé, és còmode i per tant és molt acceptat per les persones físiques. Per això perquè veia una mica l'exemple. Jo el que més critico del DNI electrònic i que penso que farà que fracassi àmpliament entre el jovent és que no funciona mai. Cosa real que s'està discutint i que no se sap ben bé com resoldre, perquè serà molt difícil col·locar l'instrument dintre l'iPad. En canvi, als Estats Units, amb la modificació de la legislació hipotecària que demana perfils que se signin les hipoteques, jo ho he dit, fins ara no calia signar-les, algo tuvo que ver con la crisis, algo tuvo que ver con la crisis de los activos tóxicos hipotecarios. Ara, que han de signar,
Tothom està muntant aplicacions de signatura biomètrica amb llàpics a sobre un iPad. I funciona. Evidentment es diuen molts controls compensatoris, però no deixa de ser una signatura electrònica. Aleshores, penseu que un excés de seguretat pot portar senzillament a la manca d'ús. Per tant, està bé, sí, compro, completament, però per detenir aquests escenaris. El que admet l'Estat, que són coses cometes, no? El DNI electrònic sempre, la resta sempre sigui admissible, no? Doncs són tota la resta de certificats digitals. D'aquests, molts plantegen problemes de dificultat tecnològica amb el DNI electrònic. Sobretot tots els certificats corporatius que vol que siguin molt segurs, que de fet, quan de ser, plantegen problemes d'usabilitat. Per tant, segurament vosaltres que teniu una estratègia de tarja molt correcta, haureu de renunciar a algunes aplicacions tècniques per utilitzar aquest sistema d'identificació i complementar-lo. Cap programa és un entorn corporatiu, controlat, ho podreu fer. Els que van només amb programari són robables. Per tant, jo celebro que tingueu tarja, perquè qui dona certificat sense tarja té el problema que si el sistema operatiu no és massa segur, té el perenen. I de fet està reportat que tots els troians que avui en dia es publiquen, tot el software maliciós que es publica, té el mètode per robar certificats d'ordinadors antics. Per tant, si hi ha escenaris on tens un certificat de programari i un ordinador amb Windows 2000 o anterior, la probabilitat que robin un certificat de programari és molt alta. Motiu per qual, doncs, li de cap la web, motiu per qual és bo que vosaltres, al vostre personal, us comunitat, doneu una cosa més segura. Malauradament tampoc no funciona mai cap. Però vaja, suposo que en aquest cas es podrien buscar solucions, sobretot amb altres mètodes d'identitat corporativa. És el DNI el que segurament serà molt difícil de resoldre perquè té altres valors a protegir, com és la pròpia control professional. És un exemple. El que més s'utilitza en les universitats. Aquí he gosat portar el logo que fa jo cada vegada que vull buscar informació científica a la xarxa i me connecto a la UAB, perquè, òbviament, demana un usuari i una paraula de text. Això s'utilitza intensivament. És bo, per determinats usos sí, segurament per accedir només a revistes científiques cap problema. No seria una bona idea fer-ho servir per tots els procediments administratius. De fet, està restringit legalment a sistemes d'informació que no siguin massa arriscats en termes de l'esquema nacional de seguretat. I a més, normalment, per fer servir aquest tipus d'identitat electrònica existeixen controls compensatoris potents. S'han de ficar més coses com gestió de logs avançada o timestamps o evidències una mica més fortes que sovint no hi són. Aleshores, la contrasenya pot valer per moltes coses? Sí, pot valer per moltes coses. És adequada per a consultors, però no és una solució única. Per tant, possiblement, una política assignatura electrònica a la universitat hauria de dir la gent que ha de tenir assignatura tarja, tota la resta de gent, una mica de tot en funció del que convingui i el serveixi. Perquè és cert que això té alguns problemes, però facilita molt escenaris nous, espais nous, i fins i tot perquè no la compartició d'identitats entre les diferents universitats. Aquí no només hi ha el projecte nord-americà, que les universitats andaluses estan muntant també una iniciativa semblant per poder compartir estudiantat de forma federal. I fan ús, per exemple, en molts casos del sistema de en contrasenya. No va per tot. No es pot, per exemple, presentar una factura electrònica amb una contrasenya, per tant, no penseu que serà mai un sistema únic. Tampoc no és un sistema a prohibir. I finalment m'he portat el meu avatar de Xbox perquè podria ajudar a entendre què és el que esperen les nadius digitals. Els vostres estudiants realment són això. Tenen la PlayStation, tenen l'Xbox, estan a les xarxes socials, ells tenen un avatar i ells no entenen massa que algú els hi hagi d'identificar, ells s'autoidentifiquen. No m'assemblo massa, perquè normalment no vols corbata, però és el millor que vaig aconseguir dintre de la Xbox. I escolteu, no funciona malament. Fins i tot en els escenaris recents d'atacs contra Sony, que li han robat només 78 milions de dades personals, cosa que contestant econòmicament o no. Fins i tot en aquest context, per exemple, per pagaments no és una bona idea, però per altres coses, per exemple, podria funcionar. Aleshores, no oblideu la possibilitat de que les xarxes socials siguin una cosa integrable en la universitat. No oblideu la possibilitat, per exemple, de que hi hagi un enllaç universitat LinkedIn, perquè si no, algun dia trobareu que li esteu demanant permís a LinkedIn per publicar vosaltres coses allà dintre, i no a l'inrevés. Quan la font de l'acreditació de l'estudiant, de l'egressat universitari són vosaltres. Per tant, una reflexió amb això perquè ha vingut per què passi. Anem a veure la tensió que tenim, no? Jo ho he avançat, no? Per què tenim una tensió? Doncs bàsicament perquè són valors diferents que estan en conflicte permanent. Un conflicte que el podem veure com entre la identitat, la evidència i la naturalesa. Per què la evidència? Doncs perquè al final, per llei, la universitat, quan fa gestió acadèmica, ha de produir evidència del que fa. La matrícula és un exemple on realment es fa gairebé tot amb contrasenya, perquè en el fons és un context de control tan fort que és una mica indiferent que faci la matrícula,
honestament. Ja sabem què es pot matricular i què no es pot matricular, no hi ha massa frau possible, per tant, honestament, començar a demanar fer servir el DNI electrònic per fer matrícules universitàries fora una retolada, en la meva opinió, però no és un escenari bo, però en canvi, per fer contactes administratius doncs, no valdria. Però clar, si agafem un cas dur, segurament tindrem una intensitat diferent d'identitat necessària, una intensitat diferent de privatesa admissible i tot ve donat al final perquè una llei ens demana generalitats. Per exemple, si vull demanar un certificat de que vaig estudiar d'aquí, aleshores sí que necessitaré identificar-me de forma superior que si vull ingressar a la universitat. Per què? Perquè en aquest cas no em coneixeu. Puc ser jo o puc ser un altre que està intentant robar dades personals dels antics estudiants mitjançant la sol·licitud massiva de certificacions universitàries. Veieu com va la cosa, no? En funció del cas d'ús tindrem un nivell. Nosaltres hem treballat amb diversos workshops, de fet el primer mes que vam fer a la Universitat de Barcelona, molt intern, un mètode que després hem publicat sobre com determinar un nivell adequat. Això sembla difícil, oi? Fem una aplicació, jo dic factura electrònica, dic contractació electrònica, dic matrícula i per cadascú serà una solució diferent. Però és que hi ha una metodologia a seguir que jo us recomanaria aplicar quan penseu en això. Com sabem què li hem de demanar a una persona a l'hora d'identificar-se o de signar electrònicament? Doncs bàsicament, si seguim una sèrie de passos. Per exemple, existeix alguna normativa jurídica que posa un nivell concret? Perquè si la resposta és afirmativa, òbviament no hi ha massa cosa més a pensar. Per exemple, jo vull signar un contracte amb la universitat, un dia de signatura reconeguda, ho diu la llei de contractes. No tenim llibertat per canviar-ho. En canvi, per presentar-li la factura a la mateixa universitat, amb una signatura avançada, serà suficient, la podria signar un IBK. Sembla contradictori, però òbviament el legislador ha considerat que el risc d'una operació no és el mateix risc que d'una altra operació. I per tant ha acceptat nivells diferents. El primer de mirar és què necessito. El segon que hauríem de mirar és si el ciutadà, amb independència del que em demana la norma, té dret o no a fer servir un sistema concret de signatura electrònica. Per exemple, no fica el cas de matrícula, fica el cas de la certificació universitària, vull un certificat de certificació del meu expedient acadèmic, estudent que fa 6 anys, i per tant li demano. La llei què diu? No diu res. La llei d'administració electrònica tindria a dir que aquest tràmit es pot fer qualsevol sistema de signatura electrònica. Però òbviament és un senyor que no coneix la contrasenya queda descartada. No han de fer una sol·licitud per xarxa social. I a més, com que no és una administració universitària, no té el meu carnet eventuals. Per tant, què em trobaré? Doncs hauré de mirar quin dret té aquest ciutadà a fer servir un sistema d'identitat. I què em trobaré? Llei d'administració electrònica, com a mínim el DNI electrònic, també llei d'administració electrònica, com a mínim qualsevol certificat admès en programari. Per exemple, l'IBK. I aquí ja tenim un segon. Hi ha més coses? Sí. Després tenim una cosa que es diu l'Esquema Nacional de Seguretat, que és un reglament que ens diu que en funció de l'actiu a protegir és possible que hem de pujar a nivell. Per exemple, si estiguéssim demanant accés a informació molt sensible, com les retribucions dels càrrecs del govern, segurament, tot i que la llei no diu res, per tant podríem fer servir qualsevol sistema de signatura electrònica, la universitat diria això és informació sensible, el nivell de seguretat del sistema és alt i, per tant, com a mínim, un certificat amb taxa, com el DNI electrònic, i a més, verificació d'altres condicions addicionals. Per exemple. I en aquest cas, tot i que en principi hi ha que han entrat les normes de transparència, aquest tipus d'informacions s'han publicat. Vaja, és un cas que en algunes organitzacions todavía genera algun tipus de dubte. Pas 4. Tenim alguna cosa més? Sí. A més tenim això de l'interoperabilitat. Tenim un altre Real Decret que en principi ens diu que a més, si el document que estem signant va a un lloc concret, ha de complir normes addicionals. Sempre, per exemple, si jo vull donar-li aquesta certificació electrònica de notes, de l'esquema acadèmic al ciutadà, li hauré de donar d'acord amb el que diu l'esquema social d'interoperabilitat. Que defineix un esquema en XML amb una política de signatura concreta que ens ajuda. Veieu com va? Norma legal, dret del ciutadà, esquema de seguretat, esquema social d'interoperabilitat. I queda alguna cosa? Sí, queda una cosa. Condicions addicionals. Si amb tot això encara no hem arribat a resoldre el cas, o no tenim el cas completament determinat, aleshores podem trobar amb la necessitat d'anar a buscar algunes normes addicionals. Per exemple, la llei de signatura electrònica permet que el Nacho es compri un certificat equivalent en seguretat al DNI electrònic amb una signatura reconeguda però que tingui pseudònim. Clar, podrà el Nacho amb aquest pseudònim demanar una certificació d'expedient acadèmic? Òbviament no. Per què? Perquè jo tinc dret a tenir pseudònim, però vosaltres no tinc l'obligació de donar-li a algú que no coneixeu les dades del Nacho. Per això jo hauré de fer un certificat d'identitat. Aquest seria el darrer cas. Si fem servir aquesta metodologia, normalment sempre trobarem una resposta al cas comú.
Casos pràctics, m'he ficat, però vaja, si voleu veure, per exemple, obligació de la universitat d'acceptar sempre el DNI electrònic, això és indiscutible, per tots els escenaris sempre per llei s'ha d'acceptar el DNI electrònic, òbviament per els nacionals, com he dit abans, no? Coses com fer declaracions responsables, i una mica d'això que parla que fet alguns cursos, que han sortit reflexions molt interessants, o aportar documentació digitalitzada d'un procediment per part de qualsevol membre de la comunitat universitària o un estudiant, per exemple, si fos necessari, com a mínim s'hauria de fer servir amb un certificat IDCAT o superior. Que l'estudiant té tarja, fantàstico, aleshores només tarja. Si vostè té la tarja, sí la servir. En aquest cas sí que podríem restringir, per ser una comunitat tancada d'usuaris, l'ús d'altres mecanismes. Per tant, interessant. Que no en té, i podem admetre l'ús d'altres sistemes que sí que hi de sol·licituds, les notificacions, com a mínim certificats reconeguts, perquè d'alguna manera el ciutadà té un dret. Si volem notificar els estudiants, podem fer-ho, sí i tant. Podria fer fins i tot amb el correu electrònic corporatiu d'una universitat, o cosa suposa un estalvi important. Implica desplegar tecnologia? Òbviament, però es podria fer. Això sí, accés basat en certificat digital, important. Es basarà en tarja? Cap problema, absolutament. I coses com aquests suggeriments possiblement es podrien fer sense res, especialment si no obren expedient posterior. Per tant, aquí tenim una sèrie de criteris. Si no acabessin professorats, ens trobaríem en una situació peculiar, perquè es podria imposar l'assignatura electrònica basada en tarja corporativa, la tarja de l'OPC, als càrrecs del professorat, per tot, excepte quan ells interposen un recurs contra la universitat o fan un procediment molt interessat contra la universitat. Per exemple, un recurs que es presenta contra una decisió rectoral, es podria fer amb DNI electrònic. Però en canvi de les vacances, que sembla un tràmit no massa insegur, és massa cosa, però en qualsevol cas sempre et podries imposar l'ús de l'assignatura electrònica basada en la teva tarja. Podeu veure molts exemples. És important veure que si tenim actes a l'exterior, perquè nosaltres enviem coses a un tercer, segurament serà aquest tercer que marcarà la política d'assignatura electrònica. Suposo que tots hem viscut, o alguns de vosaltres heu viscut, la presentació de projectes al Ministeri d'Indústria, Turisme i Comercio, Plan Avanza i altres andròmines, on la política d'assignatura i qui diu certificats de TI l'acaben marcant ells. Per tant, fixeu-vos, quina diversitat d'escenaris. Tot això s'haurà de posar plegat en algun tipus de document que al final faci que en lloc de tenir aquesta difusió cada any, doncs constitueixi la posició oficial i regulatòria de la universitat i per tant es pugui complir. Complir vol dir que hi hagi procediments per provisionar assignatures, que hi hagi procediments per fer servir assignatures, que hi hagi sistemes com la seu electrònica o el registre que facin ús d'aquests sistemes. I això com es fa? Doncs es fa en 11 minuts. Es fa amb una política d'identitat i assignatura electrònica, que a més és una obligació legal que imposa la reglamentació espanyola. En principi, el Reial Decret pel qual s'aprova l'escala d'interoperabilitat diu al seu article 18 que qualsevol institució pública necessàriament ha d'aprovar una política d'assignatura electrònica i de certificats, que òbviament s'ha de basar en una norma d'interoperabilitat que encara no s'ha aprovat, està publicada, i segur que 5 mesos després del deadline, de la data límit per implementar tot, es publica l'esborrany, però que com a mínim coneixem i ja podem anar aplicant. Qual cosa diu molt efectivament de la velocitat del que ha costat socialment construir una cosa sigui que permeti la interoperabilitat. El temps enorme que s'ha pogut estar discutint i discutir per generar consens suficient. Per tant, d'alguna manera, heu de veure la política d'assignatura com l'element clau que us donarà, us permetrà marcar la vostra posició i, per tant, decidir per a cada tipus d'acte què se li demanarà al professor, que es demanarà a càrrec universitari, que se li demanarà a l'estudiant i, per què no, que se li demanarà al contractista extern o que se li demanarà al facturador o que se li demanarà, com estem parlant dintre del context del sincrotro, que està començant a abordar l'assignatura electrònica, doncs el meu visitador, el recercador estranger que vol una línia de llum de sincrotro. Òbviament, no tindrà DNI electrònic, bàsicament perquè està als Estats Units, no per una altra cosa. I, òbviament, la jurisdicció espanyola encara no s'estén a donar DNIs allà. I segurament el que tindrà serà molt diferent al que tenim aquí. Per tant, ells hauran de marcar igual que vosaltres una política d'assignatura electrònica que sigui raonable, proporcional i que sigui complible. I si una política tingui una única línia que tots ha regulat la feta universitària, fracassareu. Però segurament heu de dir, home, tot el que és de nivell alt i tot el que és important i sensible fa una targeta universitària en certificat. Altres coses, sobretot de gent que no estan en la comunitat universitària, què volem? I la política és global, no és una política sol del que es fa dintre. Una política que fa dintre, una política que es fa quan algú entra des de fora, una política que vosaltres feu quan cal sortir per fora. És una política integral, com deia. En principi, el que és interessant de la política d'assignatura electrònica és que el regulador ha dit que perquè un document universitari vostre
sigui acceptable fora de la universitat, ha de portar una assignatura electrònica i aquesta assignatura electrònica ha d'estar produïda amb una política d'assignatura electrònica. El que vull dir amb això és que els documents que no compleixin l'esquema d'interprioritat o que no tinguin política d'assignatura electrònica poden ser rebutjats per altres administracions. Això és un luxe que no es pot permetre, òbviament. Evidentment no hi ha cap mena d'interès per part de les altres administracions de l'àmbit dels vostres documents. Senzillament és que és una norma de mínims socialment ja cristal·litzada en regulació que diu que un document sigui reconeixible per un tercer ha de portar una assignatura i ha de portar un indicatiu de quina assignatura s'ha aplicat per generar-la. Per tant, d'alguna manera és un requisit fort. És un requisit que s'ha de contextualitzar en el món de l'esquema de seguretat i a més és un requisit que té diversos significats semànticament parlant. És a dir, per regulador, una política d'assignatura electrònica és una cosa així com una norma de consens de mínims perquè pugui circular els documents entre les administracions. Té una altra lectura que hem fet alguns de, bàsicament, normalització forta per part de l'Estat sobre les administracions. Però amb aquestes alçades ja puc comprar i tot, no tinc cap problema. Tot i això, quan baixem una mica i anem al nivell de la universitat, la política d'assignatura electrònica vol dir regles d'autoorganització. I és una cosa que s'ha de fer a les universitats i és de la seva potestat principal i l'autoorganització. Per tant, vosaltres haureu de decidir dintre del marc estatal quines polítiques voleu donar. I finalment, pels tequis, una política d'assignatura electrònica és bàsicament una configuració del sistema. És una cosa que s'ha de ficar a la seva electrònica perquè funcioni. És una cosa que s'ha de ficar al registre electrònic perquè funcioni. Per tant, d'alguna manera, nosaltres fem recomanacions sempre. Una política d'assignatura electrònica té molt de relació amb l'acte jurídic que es fa. Si l'acte és important, pugem el nivell. Evidentment, si l'acte és intern a la comunitat i estem subministrant targes a tothom, cap problema, tot cap a dalt. Si l'acte és extern, ja ho veurem. En funció de si algú entra o és una cosa que nosaltres enviem. Les directrius que ens dona el regulador normalment estan molt bé, però són molt genèriques. I per tant, el que s'ha de baixar una mica. Doncs aquí, jo us deixo molt ràpidament un link que podeu veure, que això és una biblioteca de política d'assignatura electrònica que s'ha generat col·lectivament amb diverses administracions públiques i que està en Creative Commons en la versió més oberta possible. És a dir, això ho podeu agafar, podeu utilitzar, no heu de pagar a ningú i bàsicament és un repositori de coneixement compartit. Perquè també compro el que s'ha dit abans de que no té sentit el fer això un negoci. Aleshores aquí tenim el CatSat com a community leader d'aquesta biblioteca. Vos he hagut que revisen totes les polítiques, que estem començant ja a treballar amb ells per carregar-les a l'XML al seu aliador P6 perquè siguin a més processable a nivell de màquina que estan alineades amb les normes tècniques d'interprioritat. Visió molt ràpida, 8 dominis que parlen de seguretat documental com a high level, no fins a seguretat criptogràfica, passant per com xifrar, com desxifrar, com autenticar, com signar. Això ho podeu anar a mirar, penso que és interessant. Si mireu la part de signatura electrònica veureu que entreu, jo he portat aquí només un pantallazo, on podeu veure com trobareu estàndards jurídics diferenciats pels actes dels ciutadans i els actes de l'administració. Els podeu fer servir directament. Trobareu recomanacions, per exemple, per signar formats documentals concrets i si aneu a veure una mica els continguts que són terriblement tecnològics. Per tant, és un tipus d'informació molt adreçada al món tecnològic per programar i automatitzar com es generen les signatures, com s'executen les signatures. Però clar, dintre d'aquest marc general que vosaltres haureu establert. Per què? Per aquesta potestat d'autoorganització que vosaltres teniu. He dit alguns exemples i no he volgut perdre l'oportunitat de, tot i que no es va massa, de veure el que espera veure la màquina. Una política d'assignatura electrònica tot i tenir una dimensió organitzativa forta, tot i després tenir un nivell d'estàndards escrits en llenguatge informal que tothom coneix, al final és això, és un XML que el validador que lleva el vostre registre electrònic aplica. I això us direu, i esto para què sirve? Mira, bàsicament serveix perquè en lloc que la gent ingressi els documents i un funcionari o una funcionària els dirà i hagi d'enviar una notificació de subsanació d'efectes perquè està signant malament, sigui la màquina que no li deixi entrar, que no li deixi ingressar el document per registre electrònic si no està adequadament signat. Vol dir eficiència, vol dir reducció d'errors, vol dir qualitat. I això són les qüestions que necessitem. Sobretot perquè ha dit la Comissió Europea que fins i tot en un escenari conservador només aplicar facturació electrònica contra agressió pública intensiva a la Unió Europea vol dir 275.000 milions d'euros d'estalviament. Vol dir això va contra PIB directe. I clar, jo entenc que és molt difícil veure la relació entre un propi XML i el PIB, però clar, en el moment que tinguem tot això implementat, és veritat que es començarà, s'haurà donat un petit pas per una promesa d'estalvi que al final hi ha al darrere de l'opció d'assignatura electrònica. No digueu que és promesa d'estalvi. Que s'estalviarà que tenim la seguretat social amb el tauler d'anuncis electrònic només
per les comunicacions que ja no envia als ajuntaments perquè es publica als taules municipals s'està xifrant en milions d'euros. Només el que s'estalviarà aquest any a l'agència tributària fent les notificacions obligatòries a tothom s'està xifrant en milions d'euros. I el que s'estalviarà a l'ETT amb el tauler d'anuncis via obligatori no ho sé perquè no tinc estadístics sobre el volum d'empreses que tenen vehicles, però són diners. És a dir, és una discussió de drets, però també és una discussió d'obligacions, també és una discussió de reducció pressupostària en un context de crisi que ho reclama en particular fortalesa. Per tant, conclusions, en la meva opinió sí, és possible efectivament no viure en un entorn constant de neura i d'inseguretat i d'incertesa, és possible, és també una posició equilibrada, raonable en relació amb aquesta tensió que hem vist. I sí, és possible que els membres de la comunitat universitària tinguin la xarxa i que a més facin servir una contrasenya per anar a una altra universitat de fora i que a més tinguin la contrasenya de LinkedIn per connectar la xarxa social amb algunes aplicacions vostres i tot això passarà alhora i ha d'estar ben descrit i controlat i aleshores no succeeix res. Hem de tenir sempre el principi de proporcionalitat i elevades dosis de sentit comú al cap per establir les normes i consensuar-les. S'han d'establir normes normalment per tipologies d'actuacions. Això no funciona quan estàs pensant en col·lectius, funciona saber com penses en actuacions concretes amb les persones i pensant en aquestes persones, però almenys estiguin disposades a jugar amb això. Tot aquest resultat s'ha de plasmar en un document aprovat per l'alta direcció, a partir del qual després els tècnics puguin configurar màquines, que s'anomena política de signatura electrònica, que és un requisit obligatori, i que a més si feu servir els models que han anat publicant i que han estat consensuats i construïts per diverses administracions públiques, doncs segurament estalviareu gran part del cost. I amb això, m'agradaria posar la vostra atenció i si teniu algun dubte, doncs la votaré.